Monument a Rafael Casanova, 1888-1914. Obra de Rossend Nobat. Monument situat a la confluència del carrer Alibell i la Ronda de Sant Pere. L'escultura que representa la figura del conseller en cap, Rafael Casanova, 1660-1743. Va ser erigida el 1888 al Saló de Víctor Pradera, actualment Passeig Lluís Companys, i va romandre en aquest indret fins al 1914, quan va ser traslladada al seu emplaçament actual, la confluència dels carrers Alibell i de la Ronda de Sant Pere, el lloc aproximat on va caure ferit Rafael Casanova. L'escultura és obra de Rossend Nobat. Quan va ser traslladada al seu actual emplaçament, s'hi va afegir el sòcol d'Alexandre Soler i March, amb relleus de Josep Llimona. El monument és el centre dels actes d'homenatge a Casanova durant la Diada Nacional de Catalunya l'11 de setembre. Placa als peus del monument. Rafael Casanova, Moià 1660, Sant Boi de Llobregat 1743. Rafael Casanova i Comas, nascut a la vila de Moià, que era de la jurisdicció de Barcelona, d'on era carrer, i que estudià i exercí d'advocat a Barcelona. Fou el darrer conseller en cap de la ciutat, 1713-1714, al front de la milícia urbana, encapçalà la resistència de Barcelona contra les tropes de Felip V. Ferit en l'assalt final, Casanova hagué d'acceptar la capitulació de la ciutat l'11 de setembre de 1714. La victòria de Felip V significà la supressió del Consell de Cent i de les Constitucions catalanes. Casanova morí a Sant Boi de Llobregat el 1743. Placa a la part posterior. Aquí caigué ferit el conseller en cap Rafael de Casanova, defensant les llibertats de Catalunya 11 de setembre de 1714. Monumento situado en la confluencia de las calles Alibell y Ronda de San Pera. La escultura que representa la figura del consejero Rafael Casanova, 1660-1743, fue erigida en 1888 en el Salón de Víctor Pradera, actualmente Passeig Lluís Companys, y permaneció en este lugar hasta 1914, cuando fue trasladada a su actual emplazamiento, la confluencia de las calles Alibell y la Ronda de San Pera, el lugar aproximado donde cayó herido Rafael Casanova. La escultura es obra de Rossend Nobat. Cuando fue trasladada a su actual emplazamiento, se añadió al zócalo obra de Alexandre Soler i March, con relieves de Josep Llimona. El monumento es el centro de los actos de homenaje a Casanova durante la Diada Nacional de Cataluña, el 11 de septiembre. Placa a los pies del monumento. Rafael Casanova, Moià, 1660, Sant Boi de Llobregat, 1743. Rafael Casanova, nacido en la villa de Moyá, que era de la jurisdicción de Barcelona, de donde era calle, y que estudió y ejerció de abogado en Barcelona. Fue el último consejero de la ciudad, 1713-1714. Al frente de la milicia urbana, encabezó la resistencia de Barcelona contra las tropas de Felipe V. Herido en el asalto final, Casanova tuvo que aceptar la capitulación de la ciudad el 11 de septiembre de 1714. La victoria de Felipe V significó la supresión del Consejo de Ciento y de las Constituciones catalanas. Casanova murió en Sant Boi de Llobregat en 1743. Placa en la parte posterior. Aquí cayó herido el consejero Rafael Casanova, defendiendo las libertades de Cataluña, 11 de septiembre de 1714.